Avui inaugurem aquest espai de plaça del carrer Pere Calders. Justament ho fem dins de l'any del centenari del naixement de Pere Calders i per tant també un petit homenatge a aquest escriptor de llengua catalana, Pere Calders i Rossinyol. Aquesta plaça esdevindrà una zona de lleure que feia necessària una intervenció. Està al bell mig d'una zona de cases, un total de més de 1.100 metres, i la idea que una part de la plaça s'hagi destinat a plasmar damunt del paviment jocs tradicionals com la xarranca, el palet, el laberint, 4 cantons, el flèndid i d'altres, als quals properament es complementarà amb uns cartells que indicaran com jugar-hi i que sabent tots els joves puguin saber jugar aquests jocs tradicionals catalans. També amb els membres de la brigada i tècnics, que aquesta tarda també volen tècnics de l'Ajuntament, que també són aquí. En el temps que vivim és important destacar que aquestes obres... La companyia de jocs Anònima, com bé heu dit, aquesta setmana estem organitzant una escola d'estiu de jocs tradicionals. Tenim un alumnat que ens sembla que està aprofitant l'estada i també tenim uns bons amics aquí a la ciutat que ens han ajudat molt a poder tirar endavant aquesta escola. Ens agradaria parlar d'una d'aquestes persones que ens ha ajudat, que és la Francesca Verdagí, que també sabem que va ajudar a dir quins dels jocs podien estar aquí en aquesta plaça.